Avui en dia, diferents organitzacions estan treballant per lluitar contra les actituds sexistes que patim, tant a nivell individual com col·lectiu. L'homofòbia i la transfòbia encara segueixen una realitat i per això grups com Adona't treballa des de l'arrel per combatre aquest problema. Què passa quan neix una... Adona't, per celebrar el dia per l'alliberament gai, lèsbic, trans, bisexual i intersex, va convidar el doctor en sociologia Gerard Coll per fer una conferència sobre l'homofòbia i la transfòbia a la sala d'actes de la biblioteca. On queda molt clar que una de les funcions de la institució educativa és controlar el procés d'identificació amb el gènere que t'han atribuït funciona bé. No? I en aquest cas... Mitjançant exemples i vídeos, Gerard Coll va fer veure als assistents les diferents formes d'opressió sexistes que hi ha en el nostre dia a dia. Una dona imitant, és a dir, l'home decideix què fa i la dona el va imitant, no? Jo també ho puc fer, jo també ho puc fer, jo també ho puc fer, fins que arriba un límit, que és el treure la samarreta. Tant a l'inici com al final de la xerrada, els assistents van poder agafar llibres publicats per Gerard Coll com, per exemple, La voluntat i el deseo, La construcció social del gènere i la sexualitat, entre altres. Los profesores jugar con los niños. No podía coger una pelota ni jugar al fútbol. Per tant, estem parlant d'un nano que...